Amor novell. Arbres, fullatges tristos sota la nit immensa. I tu, lluna gebrada sobre els fruits i les flors. Vegeu aquests camins d'un amor que comença. Infant malalt de somnis, infant malalt de flors. Per quin desert de vents menaràs els teus passos quan les càndides roses absents s'esfullaran? Pels nostres ulls velats passaran ocells lassos. El llac del nostre amor, llurs ombres cobriran. Màgics palaus de boira, extrems, eixams d'estrelles, no deixaran morir aquestes flames velles. I l'antic paradís bronzent d'abelles d'or es dreçarà amb les dàlies i els mars d'espigues gerdes amb els purs diamants. Secrets al fons del cor, dels nostres besos joves sota les frondes verdes.